Ahir de vesprada vam fer a la plaça de l'Ajuntament una mogudeta complementària amb la que tenim ara, així mateix, demanant que se li doni una solució definitiva al problema dels terrenys dels jesuïtes. És a dir, que no s'edifiqui cap hotel ni cap edificació davant del Botànic i dels jesuïtes. I la van fer a la plaça de l'Ajuntament, tenim al voltant d'1 miliar de persones que van fer una abraçada, vam composar els mateixos lemes que veurem ací i finalment van cremar un rètol luminós que posava Botànic, exigint a l'Ajuntament que és el que té la possibilitat de modificar el pla de protecció de l'entorn del Botànic per eliminar l'edificabilitat i forçar una negociació, amistosa o forçosa amb el propietari mestre per a que construïsca en un altre lloc, on no posa en perill cap part del patrimoni nostre. Bé, ni a la moguda ni a la sentència no tenim ni idea de quins són els moviments que pugui estar fent el propietari en el moment actual, i l'únic que sabem és que la Generalitat no ha volgut recórrer la sentència que la condemnava per arbitrarietat, desviació de poder, incompliment de sentències firmes, etc. Que Salvem el Botànic sí que ha recorregut al Suprem i de moment ens han admès a tràmit el recurs de cassació, i que l'Ajuntament està redactant un pla especial de protecció, com estava obligat, per cert, des de fa més d'un any. I ahí és on volem que aquest instrument urbanístic incorpore la modificació d'usos de la parcel·la dels terrenys dels jesuïtes per a que no es pugui construir res. De manera que els drets que té el propietari, que són seus, els pugui materialitzar en un altre punt. De moment hem fet la crida cívica que vam fer ahir, se va fer ara la moguda que esteu mirant, que esteu veient en aquest moment, i no sabem què farem en un futur. Ara hem de preparar bé el recurs de cassació al Tribunal Suprem i esperar a veure què passa i a veure quina és la resposta de l'Ajuntament de València. En el cas actual està en perill el paisatge urbà. El paisatge és un valor que hem de considerar en alça. Hem de ser tots els ciutadans i ciutadanes els que tinguem la sensibilitat i la consciència de que això no es pot destruir. Igual que no es pot destruir una casa on està vivint una persona des de fa 80, 90 o 100 anys, com està passant en el Cabanyal. Per tant, contra tot això hem de lluitar. I l'única manera és eixir al carrer, conscienciar a la població, donar tocs d'atenció, estar sempre presents, perquè si no el poder al final el que fa és destruir molta vida i moltes hisendes. És una crida d'ànim a la gent. Les accions, per petites que siguen, sempre tenen un resultat, sempre donen un resultat, i hem d'estar constantment en el carrer i mobilitzant. Això que s'està fent ara està convocat per Marcull, Acció Ecologista Agro, que són les persones que van a fer l'acció directa allà dalt, i Salvem el Botànic, Recuperem Ciutat, que som un poc la coordinadora que aglutina tantíssima gent, com la gent que vingué ahir a la plaça de l'Ajuntament, les 60.000 signatures que se van fer l'any 95 i 96 per a demanar una solució al conflicte. En fi, Salvem el Botànic y Marcull Agro son los que han convocado a socio. Bueno, en general lo que se reivindica aquí desde hace 14 o 15 años, por ahí, es que no construyan aquí al lado un hotel o cualquier otra cosa, sino que amplíen todavía más el jardín que hay, porque es una zona muy importante, muy emblemática de paisaje de la ciudad, y no queremos, muchos ciudadanos llevamos muchos años luchando para que esto no sea otra cosa. Entonces de lo que se trata es que las cosas estaban bastante bien, el ayuntamiento estaba totalmente de acuerdo también en que dieran al señor que tenía propiedad de ese terreno o un sitio en otra parte, y al recurrir al Tribunal Superior de Justicia y nosotros al Supremo para volver a edificar 42 metros de altura. O sea, esos son unos 42 metros de altura, unos 3 metros tal, unos 14 pisos. Entonces no queremos 14 pisos. Siempre será un problema desde el punto de vista de cuantos más garajes se hagan por debajo, menos agua llegará de la capa freática y más sombrada, en fin, será un problema, pero no. Lo más importante es un problema ahora mismo de entorno, de paisajes, de que esto es la ciudad antigua y nosotros queremos que se mantenga y está protegido por tal, y no tenemos por qué aceptar que una cosa que está protegida se la carguen. Que hay negocios mucho mejores, que contra la ciudad de Valencia no va a ser un buen negocio que haga un hotel. Y que por favor, en vez del emperramiento
de hacer una cuestión, le están ofreciendo sitios en cualquier otro sitio al ayuntamiento y tal, pues que lo deje de una vez, que si no queremos pelearnos con él, pero que aquí no. El ayuntamiento, al menos aparentemente, dice, no sé si tenemos razón, pero que esto, que ellos tampoco quieren que haya uno. ¿No piensa que puede haber alguien que le afecte la intimidad, que le esté grabando su domicilio? ¿No? No creo. ¿No crees? ¿El domicilio de qué? De los que iban ahí. Esto es una acción, yo soy periodista, tengo que grabarlo, Sí, señor. sí. ¿No? Periodista, es usted periodista. ¿Puede enseñar su acreditación? Sí. Bueno, tengo la tarjeta de mi productora. ¿La quiere? Sí, claro, identifíquese. Luego a lo mejor me dicen que tengo que decir qué persona es la que está grabando. Bien. Ahora se la doy, ¿eh? Sí, toma. ¿El DNI lo tiene, por favor?